compra en LeroyMerlin.es, en nuestra app o por teléfono en el 910-499-999. Recogida en tienda en 2 horas y envío a domicilio en 24 horas. Leroy Merlin patrocina el Casal. ¿Qué tal? Bona nit, benvinguts a este casal de Telesafor. Estem una nit més, així hem vingut a obrir la porta d'este espai museístic del Museu Faller de Gandia. Recordem que és un espai que hem escollit per a controlar un poc les condicions per a que tots els sistemes de seguretat que estem utilitzant siguin correctes i no tinguin ningun problema contra la Covid. Per això ens hem traslladat així i hem convidat avui, en especial, als presidents o a representants de les falles, de les comissions de les falles de la secció quarta. Una secció que es va crear fa molts pocs anys i que aglutina a 5 comissions falleres. En este cas, Escolapia, Jardiner, República Argentina, Falla Serpis i Parc Alqueria Nova. Són les 5 que este any estan enclavades en aquesta secció quarta. Anem a conèixer un poquet més la secció. Avui ens acompanyen 3 de les comissions falleres d'esta secció quarta. Les altres dos no han pogut vindre per diversos motius, però sí que les anomenarem, per supost, que són part indispensable d'esta secció quarta. Comence ja a presentar als nostres convidats d'aquesta nit. Comence des de la meva dreta, Jesús Chabeli. Qui no coneix a Jesús és el president actual de la Comissió de la Falla Escolapia. Què tal? Bona nit, Jesús. Bona benvingut. També tenim a Paco Sanz. Ell és el vicepresident de la Comissió Falla Jardinet. Bona nit. Bona nit. Ho ha dit bé, no? Bé, i ja per últim, a la meva esquerra tinc a Jesús Sancho, també conegut a les falles de la ciutat. Ell és el president de la Comissió de la Falla Avinguda República Argentina. Bona nit. Tres falles en una solera increïble a la ciutat de Gandia, tres falles en un bagatge increïble, una tradició que, vamos, crec que tots les coneixen molt bé. Nosaltres anem a preguntar-los a ells que estan esta nit amb nosaltres, que ens conten les seues aventures en esta secció quarta, perquè és una secció complicada, però al mateix temps és molt còmoda, no? Voleu o volem que saber de què va la secció, Xabel, i comencem per tu, Jesús. Conta'ns un poc la teva experiència. Esteu ja molts anys en esta secció, des de que va crear fa uns anys, veritat, i m'agradaria saber el teu punt de vista i el de cada un de vosaltres, com esteu portant esta secció quarta, com va la comissió ara mateix? No, a veure, com a secció, ja el dic que sabes, el que t'ho he dit, és còmoda, però per al... O sea, el trasfondo de tot aquesta secció era les falles de menor pressupost, entonces estem ahí prou equiparats tots i, i va tot prou bé. Aleshores, més o menys, com el Jardinet, com ho porteu vosaltres? Com és estar en aquesta secció? Ja porteu també un grapat d'anys i esteu ja més o menys estabilitzats ahí, no? Sí, de momento estamos ahí. Esperemos algún día poder subir, intentarlo, pero bueno, de momento estamos cómodos. Yo creo que la sección estaba bien planteada porque hasta que se creó un poco había muchas fallas que se quedaban descolgadas y eso hace que no... O sea, que te cueste mucho animar a la gente, porque cuando no hay premios, no hay nada que hacer, al final la gente deja de venir. Y ha sido una cosa que ha venido muy bien. Ahora mismo creo que estamos todas las fallas un poquito más activas y estamos intentando bueno, crecer un poquito y ahora mismo por la pandemia mantenernos, por sobre todo. Manteneros y hablaremos ahora de la falla Jardinet, que tenéis muchísima solera en la ciudad, mucha tradición, pero bueno, de momento en esta sección cuarta estabilizados, podríamos llamarlo así. Sí, de momento estamos intentando no desaparecer, que ya es bastante. Por sí, culpa... es el reto, ¿no? Sí, de momento por lo menos estos 2 años os está siendo un poco más complicado. Pero sí, estamos cómodos, estamos poquito a poquito y ya veremos cómo se hace el futuro. Jesús, bona nit. Avinguda República Argentina. Bueno, per circumstàncies de la vida, secció quarta. Però conta'ns, perquè tu estàs en les entranyes de la comissió. Farà 2 anys que estàs al capdavant, al front, sí, com a president. És a dir, coneixes bé la tela, no? Conta'ns un poc. Jo conec la tela perquè soc
veteranos, o que el president més veterano que n'hi ha en Gandia i que ha hagut. Ahí queda, ja és, ahí, ahí queda, que n'hi ha que tirar-se avant i agarrar la comissió. Jo veig que da igual que siga especial, primera, segona, tercera o quarta. Cada comissió, cada president i cada... lluiten per lo mateix que estem lluitant i que lluitaran ells. Les coses han vingut malsonades i el que ha estat com una nova tenaria, que ha estat dalt i ara em veig baix lluitant, però és per el mateix. La pandèmia ha influït molt. La gent, el que estaven comentant ells, va deixant-se i tots van arrimant-se a l'arbre que fa més sol i sombra. Vol dir que sempre és com el futbol. Qui són els xiquets aficionats del Madrid i del Barcelona? Pues nosaltres ara estem lluitant. Jo el que trate és d'inculcar que tornen. I que un dia un polític... ja tinc brotes verdes, ja es nota que... Ja va notant-se. I ja que vaig anotant-se que va incrementant la cosa i lluitant. Perquè jo lutxe i m'imagino que ells iguals que els de tercera, quan estàvem en tercera, lluitem perquè tot vaig avant. Igual costa de traure diners en quarta, en tercera, en segon, que en primera. Real. Tu quan tens més associats navegues millor. Quan tens poquets associats és lluitar molt per traure el que és els pressupostos. I sobretot tindre associats molt tal vegada i molt bona gestió, també, no? Sí. És important. És important. És important. Parlarem després de la falla vinguda a República Argentina. Nosaltres el que vaig a preguntar-vos a tots, i vull que me contesteu un a un, és que estem en un lloc, la veritat, que sempre ho fa, sempre ho pregunte, quan venim així, en este casal excepcional, plató del casal de Telesafor. Què vos pareix este museu Faller de Gandia? Què canviaríeu? Què seria el que faríeu al museu o què no faríeu? És a dir, mulleu-se un poquet, perquè crec que és un lloc per a mullar-se i vull que estem així, no? Jesús, comences tu. Jo, el tema del museu, jo sé, bé, és que no... Pots dir el que vulguis, és a dir, el teu sentir, el teu parecer o la teva opinió. Com a faller, per mi és un orgull tindre el museu i tot el que tu vulguis, però també tenim que assumir que ens ha costat mogolló i que continua costant-nos mogolló i sempre tenim que tirar, és com la falla, n'hi ha que tirar el museu, sempre tens que tirar-lo avant, perquè al final és el buque, seria el buque insignia de les falles de Gandia, és això. I si això al final desapareix, pues jo que sé, a nivell, ja no és a nivell de si de Gandia, sinó a nivell de la comunitat, pues quedaria un poc així, no, com que, saps, que no han pogut fer front a lo que és això. Jo és que tal vegada l'Ajuntament hauria de recolzar un poc més o hauria de gestionar més a fons per a no deixar les falles abandonades, o tal vegada creus que les pròpies falles ho poden tirar endavant? No, les falles endavant... per desgràcia no podem portar-ho, no és que no puguem portar-ho, avui en dia és impossible. Si mos costa la falla, imagina't, portar això és molt complicat. Gràcies a Déu està la Junta, que fan el que poden els xics, i molt d'agrair i tot el d'això, però és, ja dic, a mi em sabria molt jo mogolló mal perdre el museu en qualsevol concepte, perquè es va crear amb molta il·lusió, amb molta... esa de l'època de Jesús que estava en la Junta, i tot això, imagina que es faria ahí el caldo de cultiu i tot el rotllo este, i ja el dic, després de 20 anys que tindrà, o sigui, 20 anys no té 10 per ahí, després de 10 anys que es perguera, en sabria mogolló mal. Paco. Yo creo que el Museo Fallero, como planteamiento inicial, estaba muy bien planteado. Quiero decir, una sede popular para las fallas, que podemos hacer los actos, y abrir un poco las fallas de Gandía al resto de gente que no son falleras o que no conocen todavía nuestras tradiciones, como planteamiento está muy bien. El problema viene que cuando hay que asumir los gastos y todo eso, las fallas realmente ahora mismo no podemos hacernos cargo del gasto que supone, y menos en esta época. Entonces, yo sí que miraría una forma de que el Ayuntamiento, Generalitat, se involucrara un poquito más en lo que es el museo y en los gastos, y
Más que nada porque, como dice Chabeli, sería una lástima de que después del esfuerzo que nos ha costado el rascar tanto dinero y las horas de trabajo para mantener esto, que por una mala situación se perdiera y aparte ver, abrirlo un poquito más a la gente, uh-huh. porque creo que no ha llegado realmente a la gente que quería llegar. El museo, digo, muy bonito, yo estuve en la inauguración ese año, pero desde que hice la inauguración, como museo, no me he vuelto a plantear el venir, el tal. No le he visto el interés que debería, uh-huh. que creo yo que debería haber tenido. Venimos porque tenemos todos los actos aquí y ya está. Pero al final es eso, el resumen es la gestión del dinero. Uh-huh. Necesitamos un poco más de ayuda. De ayudas. Uh-huh. Jesús, en el teu cas, les mamà d'este museu, ningú millor que tu sap un poc com s'ha creat la idea i com s'ha desenvolupat. La idea s'ha desenvolupat. Jo, per a mi, des del principi, ha estat mal gestionat, dels encarregats que n'hi havia així, que portaren... Perquè jo crec que este local podia traure més xitxa. Després, a la volta del temps i dels anys, ha anat deteriorant-se la cosa, l'Ajuntament no s'ha involucrat tant com tenia que involucrar-se per al meu pensar, perquè a fi de cap això és algo de Gandia. Ho van fer una idea al principi, de fa uns anys, en un president de Junta, en una Junta Executiva i en un alcalde que feren, tenint una il·lusió, i això es va fer en il·lusió, però com t'he dit, la gestió principal, ja no de la Junta, sinó dels que estaven encarregats de gestionar, així s'haurà pogut traure més material. I per a mi, un dia, si tinc que ser greu, ho dic, jo trobo que està morint-se. Uh-huh. Jo trobo que està morint-se el museu. Per dolor dels primers que posarem la pedra i fora, que estigueren... que s'altre la gent jove no sap el que s'ha sofrit, el que s'ha passat. I jo sí que diria a qui corresponda que, per favor, no deixem perdre aquesta cosa, aquest museu, perquè si passa de mans polítiques o de l'Ajuntament, perquè a la llarga nosaltres, com estan dient ells, no podem subvencionar... Assumir, no? Assumir, però si no assumim la nostra comissió, perquè... Nosaltres estaríem en quarta, jo el que voldria estar en especial, per lluitar i fer, perquè jo sóc de monument faller, i per tant, mire en tristea el que està quedant-se i com està quedant-se. Però és algo que té que vindre, que les pròximes reunions en l'Ajuntament, a veure si l'Ajuntament tira el pas avant, no sabem res. El temps dirà. Uh-huh. De moment, deixem un poc en l'aire per a que algú intel·ligentment se'ls faci càrrec uh-huh. i pugui tirar des del projecte endavant, que recordem, any 2007-2006 es va posar la primera pedra. Jo uh-huh. no sé si recordes concretament l'any, però ja ha plogut. Ja ho creia que ha plogut. Ja t'ho dic, que va ser ahí fora, posarem en un baulet, en un record... Després es va donar una paleteta a cada president. Si no recordem mal, crec que va ser l'any 2006, però si no recordem mal. Perquè han passat, és que pareix l'altre dia, però els anys volen. Passen volant. Parlem ara d'esta secció quarta. Volem saber, no? com teniu un poc ara mateix les arques, el pressupost, com manegeu un poquet este 2022, les falles que estan ja veïnes ahí al voltant del cantó. Contam, Jesús, per exemple, a l'Escola Pia, perquè vosaltres teniu projectes, no? Confieu en gent que vos ajuda, que sou una falla modesta, però que esteu sempre ahí. A veure, nosaltres fem el que podem, és que no... I a veure, nosaltres ja dic, arribem a on podem i fem el que podem i plantem el que podem, perquè l'assumpte està complicat per a nosaltres i per a qualsevol. Entonces, si per al resto està complicat, doncs per a nosaltres... Òbviament també està complicat. Uh-huh. Però seguiu ahí, teniu un pressupost actiu en el que teniu les despeses que són, que el que teniu destinat per al monument, el que no, sí, no? Imagineu que ho teniu tot. Sí. Ho teniu tot clar, no? Sí. I este any, de moment, passa per un monument, aposteu per el monument, aposteu per altres coses? És que nosaltres, a veure, l'any que ve fem 40 anys. Uh-huh. Entonces, estem més...
cap a, més per acá el pròxim any, que enguany, però bé, bueno, ja el dic, seguirem en la mateixa línia de sempre, plantarem lo que podem i ja el dic, la idea és l'any que ve igual, pues yo que sé, ya no el dic ahí ser ahí lo que dije Jesús, o sea, yo ojalá pudiera en el 40 aniversario pujar especial y reventar-ho tot, i però l'any que ve sé que me pegaria una altra fustió i em quedaria altra volta com estic, entonces per això no val la pena. Entonces val la pena fer les coses en sentit comú, no tirar més de lo que podem, perquè és que després és anar a, o sea, fer la costera cara amunt és molt complicat. Entonces n'hi ha que anar entrellat. Poquet a poquet. Hasta on arribem i xin pum. I si no podem fer això, no passa res, i si no podem fer allà, la gent de la falla és conscient. Que no podem. Paco, en el vostre cas, al jardinet, ho teniu clar per a este any. Quina és l'aposta ferma de la falla? Nosotros, aposta firme, al final intentamos que, pues, lo primero es que la fiesta salga bien, decir, porque pienso que al final la falla, el monumento es importante, los actos son importantes, pero para mí lo primero y más importante es que la gente lo disfrute. Las fallas se han hecho para que la gente disfrute y viva las tradiciones. Entonces, nosotros lo tenemos, por suerte, ya encarado. Nos ha costado mucho, hemos tenido que ajustar mucho el presupuesto, pero bueno, hemos conseguido mantener los monumentos al mismo nivel que llevamos los años anteriores, y poco a poco, con el esfuerzo de la gente, porque la verdad es que somos poquitos y al final todos los actos, todos los trabajos acabamos haciéndolo los mismos, y luego viene otra gente a ayudar, pero al final los responsables somos un grupo reducido. Entonces hacemos todo lo que podemos, por así decirlo. Si vamos, como se suele decir, proyecto a proyecto, hemos ido así todo el año y por suerte hemos podido sacar más de lo que en un principio pensábamos. Pero aún así nos está costando, porque ahora que llega la recta final, te ves que está todo aglutinado en un mes y medio y no hemos tenido el tiempo que tenemos otros años para preparar ni los actos, ni la escuela, ni el presupuesto sobre todo. Pero no olvidemos que al final el tiempo que hemos tenido para hacer un año entero de presupuesto han sido pocos meses. Y encima veníamos de un año y medio malos en el que hemos tenido que gastar mucho más de lo que teníamos, porque no se podía abrir casa, no se podía hacer actos, y al final los gastos vienen igual, el alquiler, hipoteca, todos los gastos vienen igual, las cuotas, y te ayudan, se han ayudado, han dado un par de ayudas, pero no es, vamos, no es ni la décima parte de lo que hemos gastado. Entonces, el presupuesto, pues lo hemos tenido que ajustar, pero lo hemos sacado adelante, y creo que al final de ejercicio vamos a estar orgullosos de ver todo lo que hemos conseguido pese a las dificultades que hemos tenido. Digamos, tanto nosotros como el resto de fallas creo que estamos más o menos igual. En la misma. Nos ha costado a todos lo mismo, tampoco somos nada especial. Es decir, es un trabajo que hemos tenido que hacer todas las fallas, todo este mundo, se conoce que nosotros al final hemos sido trabajadores siempre, y el trabajo ahí tiene que salir. Tiene que salir de alguna forma. Exacto. Jesús, yo sé que no son bons moments, el tema econòmic, però la Falla República Argentina sí que té esa base també, no? Com les demés comissions, teniu una, a part de la rel que té la comissió, vosaltres fa poc va ser l'aniversari, i sumeu, quin és el futur d'esta comissió per al 2022 i la mateixa? Perquè jo dic que no tinc que estar tota la vida. Jo vull que involucrar a la gent, donar les gràcies també a l'executiva, perquè jo soc de monument, l'executiva, gent més jove és festera, però se compaginen les dues coses. Entonces a mi m'agrada el monument, m'ha involucrat en el monument, però dins d'un paràmetre. El que no pot ser és que si tens 5, voler-te'n gastar 7, aniràs al caos. N'hi ha que moldar-se el que té, i passet a passet. Jo soc una persona que m'agrada pegar un pas i el següent un altre pas. Si puc gastar-me 500 més, me'n gasto 500 més. Però sempre, ara, una persona sola no pot fer, sinó que darrere no té un equipet que t'acompanyi.
és el que estem dient els més econòmicament dèbils, associats menys que les altres comissions, entonces tens que lluitar molt, tens que pegar moltes patades, demanar molts favors, anar fent el pedigüeño i després saber invertir aquests diners que traus, perquè jo t'ho he dit, jo crec que el monument que trauré jo un guany pues és dins del pressupost molt acceptable i a mi m'encanta i a l'artista igual, i és el primer que vaig parlar amb ell i va ser sincer. El que no pots ser és, Jesús, no m'enganyes, dic, jo puc gastar-me això, això te faré. I estem contents i anem tot és fer números com ells, esperant que arribi a final, perquè ara nosaltres ens salva, com a quasi totes les comissions, quan arriben ara falles, fas concurs de baelles, fas... Boñito, que és el boñito, clar, el platiquit de la falla vinguda a República Argentina. Va néixer nosaltres allí, però és el mateix, en 6 mesos, traure un pressupost en 6 mesos és molt trist, però es comences a comptar i dius, bueno, si jo no em preocupava de l'empresa, jo estic ara sense dormir per culpa de la falla. Sí, més d'una nit. Però anem a tirar-ho davant en el que t'hi dic, en l'ajuda dels companys, inculcar-los això de que n'hi ha que complir el pressupost a rajatabla. Què és el que vosaltres cregueu que ha pogut passar en aquestes comissions, les vostres en concret, que han sigut sempre comissions amb moltíssima gent, en un monument prou acceptable, sobretot Jardinet o República Argentina, que heu tret un gran monument i heu estat inclús en secció especial, no sé si... El cèlebre índio. Sí, exacte, anava a dir-ho, perquè ahí estan les fotografies i ho podem veure com lluïa en l'avinguda República Argentina. Però què és el que ha pogut passar? Tal vegada la disgregació de la ciutat, als altres comissions que s'han creat i vos han llevat aquests fallers, o tal vegada perquè no s'ha gestionat bé, o què és el que ha passat en secció, en aquesta secció i en concret en les vostres comissions? Jo en la meva comissió, a veure, jo te soc sincer, ¿vale? Jo vaig estar 17 anys en la República, 10 anys en l'Alqueria, 4 anys a Corea i me'n tornava a la meva falla, o sigui, a la meva falla, me'n tornava a l'Alqueria, que és la meva família i tot el rotllo este, vale? Entonces, clar, vaig caure per casualitat allí un... Em van dir, per favor, no sé què, que no tinc reina de falla, i vaig caure allí i vaig portar a una amiga meva per ser reina de falla i tal. I, en el temps, a veure, jo sí que veia que allí, que era totalment diferent a totes les falles que havia estat. La meva falla era totalment diferent, era totalment diferent, no n'hi havia gent, no n'hi havia no sé què. I deia, però vosaltres què feu? Què feu? Perquè em diuen, queda't, i jo deia, però i què fem? Entonces, d'ahir vaig caure com a president, ¿vale? Em va dir, bueno, però i què puc fer així? Pues sigues president, dic, José. Dic, bueno, pues nada, va. Bueno, i entonces, clar, dic per lo de la gent, ¿vale? Que deixa, entonces, jo quan vaig arribar allí ja estava en tot el rotllo aquell de la falla nova i tots els rotllos aquells. Entonces, clar, perquè part d'aquesta gent havia eixit d'allí, de la falla, d'un calentó d'estos que tens en la falla i se pira, no? Sí, sí. Se dius, tio, però... entonces, chico, tu tens un calentó en la teva falla i d'això? Però tens un grup que t'arropa, pues chico, continua allí i a la gent que ve o que no, chico, pues ixe any es deixes allí un poquet i després ja les coses tornen a... Però clar, la gent no se'n va anar i no, nunca más volvió, o sea, es que no, deixa... I a l'any següent encara va ser més penó, o sea, si ixe any hi havia gent, a l'any següent va ser penó, o sea, encara se'n va anar més gent, però perquè tenien un concepte de falla que, clar, no casava amb les meves idees. Perquè jo diria, a veure, les falles és un ambient per a traure, no per a tirar pa que fora. Entonces, pues nada. I van fer, i jo vaig aixinar poquet a poquet, és anar tornant a tindre gent que costa mogolló i que és normal que a lo millor la teua amigueta... O sea, tu tens novieta i la teva novieta és del mercat, per dir-te, i te'n vas al mercat i contigo i con tus 8 amigos, dius, ole, què tal? Claro. Saps el que vull dir-te? Però que és normal, és ley de vida, o sea... Entonces, clar, igual que la novieta se n'ha anat allà,
igual algun nou viatge se'n ve per ací, saps el que vull dir? Que és el mateix, però la gent té que anar per ací i per allà. Perquè són els o sea, les falles és com una muntanya russa, i vull estar allà dalt, el pel de gràcia, el que deia Jesús, és que a veure, la gent realment, si tu mires ahí el censo de les falles de Gandia i es concentren tots en les mateixes falles, no? O sea, pues, en la Vilanova, que està de moda, en el Prado, perquè és el Prado, el tal, perquè és el d'això, i tu sempre eres aixina el... Poqueta cosa. Otra cosa, eres una altra cosa, entonces vas allí d'això, entonces ja el dic, és... o sea, somos un, o sea, sigamos un poco más dispersos en anar a tres falles y en conèixer y tal, porque mira, yo por ejemplo en Wine, la meva madrina es de Martis, pero porque es amiga de no sé quién, y vas a decir, chica, y se morato, sale. Que alguien que ves en la seva falla, sabes lo que digo yo, pero que a ver, que a mí eso es lo que, o sea, me encanta a mí eso, que, porque tú sigues de Beniapa, i un any vulguis eixir en una altra falla, pues chico, eix en una altra falla i ja està. I després tu eres de venir, pues chico, pues... Perquè, a veure, no sé si algú donava compte, jo altres quan deia la meva falla, referir-me a l'Alqueria, no? Sí, perquè tens un poc però és lo que jo, referent o sea, de falla. Perquè faller. En el fons és el que jo porto en el meu cor, és com jo la República la porto ahí, perquè, o sea, si m'ha ensenyat algo les falles, ha sigut allí, en la República, m'han ensenyat allí. En l'Alqueria era una altra cosa i en Corea va ser una altra cosa totalment diferent. I l'experiència de ser president m'ha ensenyat un altre món meravellós. De fet, vosaltres aneu reinventant-se, ara heu tret innovat en el tema dels regnats, amb aquest regnat de la diversitat. Sí. És que és una realitat que n'hi ha avui en dia. És una realitat i vosaltres l'heu visibilitzada d'una forma... És que a mi, lo d'anar a veure una falla i veure la seneta, no, chico... Sí, o sea que sí, que maravilloso y todo lo que es viga, todo es ve. Pero chicos, es una realidad que existís el món este y que ahora, y que en todas las falles se cuecen habas y ni a eso y ni a tonteos de estos. Entonces, chicos, ¿por qué no hacer un reina que represente eso? Y por ejemplo, dir yo, pues yo un día voy a ser tal, pues chicos, pues sigues. Si és que a veure, les falles estem per obrir-nos a anar canviant en els temps i agarrar-nos a lo que ve. Molt bé. El jardiner també ha sigut una falla que ha estat inclús en secció especial molts anys. Heu estat ahí competint entre les grans, com la falla Prado, Carrer Major, Passeig Lluís Velda, i ara es trobeu a la quarta secció. S'ha desgregat molt el barri, això també és cert, la gent imagina que s'ha acoplat en altres comissions que s'han creat noves com la Falla Serpis o tal vegada Marques de Campo Perú, etcètera. Quin realment és el problema que ha tingut la comissió d'estar ara mateix en massa gent? No crec que solo sea un problema, crec que al final és un cúmulo de coses que van passant. El Chardinés ha sido una falla, ha tenido mucha gente, pero la mayoría de gente tiene una edad que ahora ya ha ido desapareciendo porque deja de bajar por la edad. Y luego coincide siempre en la mayoría de fallas que hay un momento que una generación se queda vacía, se queda desierta. Entonces al final cuando hay 4 o 5 jóvenes o niños, al final lo que hacen la gente es irse a fallas más numerosas para juntarse con más. Luego, aparte de lo que te dices, el barrio va cambiando. O sea, ahora mismo la población está más por el centro, la fiesta, todo, está más metida en el centro y eso hace que puedan sacar más dinero, que haya más presupuesto. Y cuando pasa eso, al final, la gente que va entrando nueva, lo que hablábamos antes, no suele ir a una falla pequeña. Solo suele ir a una falla pequeña cuando es alguien muy cercano al presidente, muy, muy amigo, pero la gente que quiere entrar nueva o que quiere juntarse, se quiere juntar en fallas que tengan premios, que no tengas que entrar y que te manden toda la faena a ti, porque solo hay 4 personas y al final si quieres ser reina o quieres hacer reina a tu hija, tienes que estar todo el año machacado. Entonces, eso también afecta. Entonces, si vas juntando todas esas cosas, pues poco a poco la demografía de las fallas va juntándose en fallas cada vez más grandes.
y al final entra en un bucle. Cuando la falla es más pequeña cada vez y tiene menos gente, más se quema la gente, lo que dice Chabeli, empiezan ya los roces, bucle, ¿no? Sí. Se suelen hacer bandos, luego cuando entra un bando el otro descansa y así. Entonces al final lo que es el núcleo de la falla se queda poca gente y así cuesta más remontar. Y sobre todo cuando todo se va encareciendo más, los monumentos al final que van haciendo las fallas más grandes cada vez valen más dinero y tú por mucho que aumentes nunca llegas a alcanzar los presupuestos o nunca puedes llegar a sacar tanto dinero como los que ya tienen todo hecho así, digamos. Es decir, no hay nada... Es un cúmulo tal. Exacto, va acumulando. No obstante, yo no tengo tantos años de experiencia, pero vamos, ya, aún así ya lo he visto que hay ciclos, hay fallas que han caído mucho durante 5 o 10 años y luego han remontado y al final te vacían a ti la falla y va así. Nosotros esperamos que remonte. Ahora mismo estamos poco a poco creciendo. Si no hubiera sido por este parón, nosotros íbamos poquito a poquito remontando. Nos queda mucho todavía para llegar muy arriba, pero bueno. Ahí estamos y... Mirando al futuro. Exacto. Yo siempre que pasen falles per la Avenida República Argentina, la carpa que monteo ahí, siempre está de gom a gom. Es decir, Jesús, explícame. No acabo de entender, porque... ¿Qué es lo que pasa? No, igual, és senzill. Per les amistats, els abonats som els mateixos, xicotets. I per lo que estaves dient tu, la diversitat. La República antes era... part de l'elíptica, o sigui, la República agarrava tota la República, des de Benipescar, fins al final. Va néixer la falla de l'elíptica, tallaren pel carrer de Beniopa, va néixer la falla Alqueria Nova, se'n van passar molts se'n passaren a Cristo Rei, però van pegant voltes a les comissions, a noves comissions, per amistat. I una cosa que jo he intentat involucrar, perquè ho vaig parlar, i ho dient, no importa traure prèmits, dic, esteu equivocats. Pas majors, mos peguen dos punyaletes, però vosaltres teniu fills. Un xiquet que jo he vist, Jesús, no tenemos premio, jo les llàgrimes en Ken com a puny. I aquesta criatura l'any que ve no ve. Vulgues o no vulgues, aquesta criatura va al col·legi i els xiquets sabem el que són. Tu no has sacat nada, tu no sé què, se burlen, i aquell diu, me burlen, ja no burlaran més, me'n vaig en tu. És la Marisa innocent dels nens. Clar, entonces jo sempre he intentat, per lo menos els nanos. Els nanos es donen... un banderí, igual que sigui el quart, el tercer, el segon, se'n van supercontents. I ells el que volen és lluitar. Nosaltres ens han mal aquest moment, però anem al casal i en una cervesa i dos xerraetes ens passa. Però els nanos no. I jo he intentat sempre involucrar això, que per almenys en els xiquets. I part de la gent, jo estic ara supercontent, perquè es comencen a vindre... gent jove, que arrastren amics, que arrastren... Che, vine, jo sempre, igual per els anys que he estat en la Junta, per el protocol, jo soc una persona que tota persona que ve al casal nova, ja puc estar en tu o en qui siga, o tinc de que una partida que m'agrada jugar el truc en locura, que me'n vaig amb la persona ja que entra nova, a fer-li colstat. Molt bé. A parlar amb ell, a la família, i fer-lo seu bonico, perquè si tu ho fas bonico i agradable, i agradós, tornen. Però si estàs allí, com un parot, allí, firme, doncs diuen, així és que he vingut jo. Clar, sí, no? És fomentar un poc la sociabilitat de la gent i que la gent participi i s'involucre, no? Perquè, per exemple, Chabeli, en el moment que va arribar, li van dir, bueno, doncs ja president. Tampoc és això, però entre el poc i el món hi ha una vida, no? Però sí que hi ha. El primer any no, però el segon em va dir, no? Però si ho fas agradós, si són els pares d'una reina, si la fas agradós, els pares encantats, o del xiquet, estan encantats, però que estàs agradós i arriba el sant i toques per telèfon o vas a sa casa, això t'ho agraeixen. I les persones estan fixes. Jo trato de, per almenys, que torni aquesta harmonia dins la comissió, perquè és la veritat, estava dient ell. Hi ha, a voltes t'assentes, estan los veteranos, els medio veteranos i la jovenalla. Pues jo el que faig és fer cas a tot el món. Vas votant, gastant bromes a la jovenalla, als mitjans veteranos, i als veteranos que són els que verdaderament més confie, perquè són, econòmicament poden ajudar-te més en tot. A la gent jove dona-li faena, però no li demanes diners, que no n'hi ha. Doncs en vez de demanar els diners, el que fas és convidar-los.
per a traure un poc el enganxo, sí. No? Per a poder... El refrán, jo soc de refranero, per recoger hay que sembrar. Efectivament, efectivament. Jo, des de fora se veu la tasca que feu, almenys en xarxes socials, Falla Escolapia sempre està d'alguna forma gratificant als membres de la comissió amb els seus aniversaris, Jardiner també sempre té convois en paelles, en històries que teniu dintre de la comissió, la República Argentina més de lo mateix, és a dir, al fi, quin és el futur que li vegueu a la vostra comissió i més a esta secció quarta? Es deuria de mantindre esta secció quarta o debería unificarse y estar más equiparado todo para que las fallas tal vez nos disgreguen tanto? ¿Qué penseu? Unificar todo. O sea, unificar un poco, al menos las últimas secciones, ¿no? Tal vez. ¿O penseu que eso ha de ser una sección cuarta es boa? No, pero a ver, tú sabes lo que pasa, que así lo que prima es el banderí. No, o sea, no eso, sino el banderí de pujada per banderí, ¿vale? El palet, que diguem. El palet. O sea, lo que prima es el palet. Entonces, t'imagina que, per exemple, jo sé que a mi por d'això em tocaria el 23, jo ho tinc assumit. Però clar, jo ho tinc assumit. Però igual, quan van fer lo de les seccions aquestes que van donar a tots premi, ¿vale? Jo m'haig emportat els dos sextos, perquè jo ho tenia assumit que m'emportava els dos sextos, però clar, l'altre ja no ho tenia tan assumit i l'altre tampoc ho tenia... Saps el que vull dir-te? Entonces, chico, si feren tot una secció, acabarien també... No lo veo. Paco. No lo veo. Creo que es obvio que la cuarta sección ha venido para quedarse. La única manera de que desapareciera la cuarta sección es que desaparecieran fallas. Porque al final, lo que hablamos, quieras que no, el banderín importa. Y al final a los niños les da igual que tu primer premio sea la cuarta sección que el de la especial. Que la especial. Ellos, lo importante es llevarse... Para ellos es un primer premio. Es el banderí. Jesús, tú sí que te ves al mejor de estrés, el que más tal vegada... Yo, tens la intención de saltarte esta cuarta y pucha. Pero total. Bueno, es positivo, ¿no? A ver, no di que vosotros no, sí. Pero el beca Jesús un poco más a mi iniciativa de tal vegada... Siempre, si pudiera puchar... A segona, a segona. Ara, el que estaven dient ells, un any, en la quantitat de diners, em posaren a mi en primera. Jo estava en tercera. En la quantitat de diners que jo portava... Ahí no podes competir, no? Que, pues, jo, portaven el triple que jo. Dic, com m'heu col·locat a mi en primera? Clar, la gent, quan no te'n portes res, és el que el dia jo. Els xiquets plorant, tot això, dic, així no plora ningú més ja. N'hi ha que lluitar. Jo, aquell any... Aquell any de lo del desayuno, jo me'n vaig anar segon. En 6.000 euros que havia ficat de pressupost, me'n vaig anar segon. Però és que m'ho van dir per la vesprà. Estic parlant amb un altre president i dic, ah, no, però jo he posat tal i no sé què, te vas a segunda. I dic, però com me'n tinc anar segon? Si soc de los presupuestos más bajos que hay, te'n vas a segon. Vaig parlar amb Òscar, o sigui, quan me'n torna, que jo estava treballant, li toca i li dic, va, en serio que estem en segon? I fa així, i diu, em suena mal, però dius, tu saps el que te va a comer en segunda? Una mierda pinxa en un palo. Dic, vale, toma, i te la voy a hacer. I ara va ser l'any això que vam fer. Va dir, però què te va a comer en segunda? Diu, tu saps el que te va a llevar? Diu, vale, ja saps, vale, això és el que vas a tenir. I jo vaig dir, ole. Bueno, és una idea que vau tindre, vau plasmar perfectament. Claro, va ser fort. El concepte era ixe, o sea, en 6.000 euros... Me'n vaig a segon, quan hi ha falles que estan en tercera, en un pressupost... Encara que vosaltres sí que és cert que Escolapia ha apostat molt pel monument infantil, jo no sé si en la teua trajectòria en la comissió, però sí que n'hi ha molta arrelada que s'ha apostat més per el monument infantil. Sí, però era per fer-li la punyeta a la Vilanova, o sigui, estaven ahí el rotllo... A veure, els rotllos estos que n'hi ha entre nosaltres era... O sigui, que tenien ells, era a veure qui guanyava el primer... de la segona secció entre uns i l'altre, entonces feien la punyeta uns altres. Ja per acabar, l'última pregunta ràpida que vos pregunte, acabem ja, se'ns fa tard en este casal, ja ens estan cridant per a tancar-lo. Vaig a preguntar-vos una cosa en sinceritat, m'agradaria que tinguereu aquesta gana de poder tindre un monument bo, no? Us agradaria tindre un gran monument, vos agradaria apostar per el monument i que en el futur la vostra comissió, Jardinet, Escola Pia, República Argentina, Serpis o Alqueria Nova tinguera un gran monument, no? Seria bo per a la ciutat? Necessiteu ajudes per part d'algun estament, d'algun... Normalment necessitem ajudes, això...
aquí en la marca un dulce, no? Claro. És la veritat. Jo, des del principi, t'ha dit que jo sóc de Monument. Uh-huh. Jo sóc faller i porto... La meva dona és fallera, la meva filla va ser fallera major. Maragda, sí senyor. Entonces, jo sóc faller i sóc de Monument i intentaré, mentre estigui ahí... Apostar pel Monument, dins de les possibilitats que és la vida. Que teniu. Mai embargant-me. Sense passar-te'n, si no en tens, no te'n pots gastar. Esa es la filosofía. Paco. Por supuesto, si hay la oportunidad, siempre vamos a intentar sacar el mejor monumento que podamos. Si nos dijeran que nos dan el dinero solo para el monumento y que eso, o sea, que tenemos dinero de sobra, por supuesto. Para adelante. Para el monumento. Ahora, yo sí que quería decir, el problema que veo poca implicación del ayuntamiento y de todo eso. Sí que nos ayudan un poquito, pero primero, que se aclaren con las normas y todo eso y nos digan ya cuándo podamos celebrar, si podemos celebrar fallas, eso primero. Muy bien. Y luego a ver si pueden ayudarnos un poco más, porque no olvidemos que al final la fiesta que hacemos nosotros, que la pagamos nosotros y nos esforzamos nosotros, es para Gandía entera. O sea, traemos el turismo, traemos para los bares, comercio y todo eso, y al final lo ponemos casi todo de nuestro bolsillo y de nuestro esfuerzo. Entonces creo que habría que tener un poco más de implicación por parte de las autoridades. De los estamentos públicos. Exacto. Xabeli, ya acabem en tu. ¿T'agradaria girar el cantonet i veure't ahí un monument? Jo crec que això ho haurà somiat alguna vegada. Però imagino que con tots. O sea, cada uno, dins de les nostres possibilitats, intentem tindre el monument quan més gran, més bonic i més preciós, millor. Entonces, sí, és un objectiu, claro, i cada any tens que anar... O sea, que enguany aconseguis que és un tercer... O sea, un quart premi, l'any que ve el té que motivar per ser... Un quart no, un tercer, i no mai baixar, sinó sempre intentar pujar. A tope, sempre no? Tens que tindre motivació. Pues als tres, gràcies per haver vingut esta nit a este casal, gràcies per inaugurar-lo. Gràcies a tu. I per comentar-nos tot el que passa en el món de les falles de quarta secció. Molta sort, que passeu unes grans falles. Això sí. Que us divertau, que ja ha passat, jo crec que el pitjor, i ara ve el bo, passar-ho bé. Gràcies a Jesús Xabeli, també a Paco Sanz i a Jesús Sancho. També recordem que no han pogut estar, però recordem a les falles Parc Algueria Nova i Falla Serpis, les 5 en la categoria de quarta secció. Nosaltres els convoquem ja a la propera... El proper programa del Casal tindrem molts protagonistes, tindrem Reines de la Falla, tindrem molta, molta festa, moltes falles. Recorden a Telesafor per streaming, telesafor.com i en qualitat HD. Som l'única televisió local que ho fem, així que aprofiten's. Bona nit, adeu. Bona nit. Rápido, compra en LeroyMerlin.es, en nuestra app o por teléfono en el 910-499-999. Recogida en tienda en 2 horas y envío a domicilio en 24 horas. Leroy Merlin ha patrocinado el Casal.